No quiere que esté destrozada. Esto me tiene consternada, o sea, no, no, todavía no, no, no puedo, es que no lo puedo creer. Mi mamá no era una persona mala con nadie, no tenía problemas con nadie. Ella era de su casa al trabajo y del trabajo a su casa, y si era de salir, pues era con mi hermano. Són les paraules d'Helena, una de les filles de Glòria Zabala. Es va assabentar de la mort violenta de sa mare pels mitjans de comunicació. Ella viu a Guayaquil, a l'Equador. La darrera vegada que va poder xerrar amb sa mare va ser dijous passat, avui fa una setmana. Estaba tranquila, trabajando como siempre. No había problema alguno. Era normal siempre. Va voler parlar amb ella diumenge, però no ho va aconseguir. Aquest va ser el darrer pic que el fill de la víctima de 16 anys va veure sa mare a casa seva. Este domingo que ahí caía Día de la Madre acá. La llamé, pero no estaba trabajando, me dijo mi hermano, y de ahí ya no sé más nada. Helena va parlar amb el seu germà després d'ahir, el dia en què el menor va denunciar a la Policia Nacional la desaparició de Glòria Zabala. I des d'aleshores no han tornat a veure en Pedro, el fill. Se'n va anar hores abans que es descobrís el cadàver de sa mare i ara està en parador desconegut. Espero que lo encuentren porque la verdad es que sí estoy preocupada, no sé dónde está. Tantos por qué y por qué y por qué y por qué. La Policia Nacional el cerca per prendre-li declaració. Els agents de ports i aeroports vigilen per evitar que no surti de Mallorca, si és que no ho ha fet ja. També estan avisats els policies que patrullen ciutats i pobles.